Balcones del Palau Ducal, la Fallera Major Infantil, any 2025, Maria Cremades Marí, acompanyada pel senyor alcalde de Gandia, José Manuel Prieto Part, el regidor en les Falles, Adrià Vilaflores, i el president de la Federació de Falles, Francisco Martínez Chover. Senyor alcalde de Gandia, senyor regidor amb les Falles, senyora alcaldessa de Benirredrà, senyora regidora amb les Falles de Benirredrà, regidors i regidores, falleres majors, senyor president i membres de la Federació de Falles, presidents, presidentes i reines, amics, amigues i familiars, benvinguts a l'acte oficial de la demanà de la Fallera Major Infantil de Gandia per a l'exercici any 2025. Ens trobem reunits amb aquest emblemàtic Saló de Corones del Palau Ducal, un lloc magnífic, testimoni de segles, d'història i cultura. En primer lloc, es dirigirà unes paraules el senyor president de la Federació de Falles, Francisco Martínez Chover. Maria, buf, buah, com diries tu. Altres vegades he estat jo assegut ahir i la veritat és que no és el mateix estar sentat que ací dalt al costat de la Fallera Major. Crec que és un honor per a tots i en especial per a mi debutar en tu. Pense que anem a emprendre un gran viatge en el que tots els dies seran dies de platja, tots els dies seran dies d'estiu. Ballarem, gaudirem i aprofitarem el temps com a tu t'agrada. Seran dies que no sempre podrem tindre la facilitat que tens tu damunt de la barra fixa per a fer els teus exercicis i demés. El demanaria que m'ajudares perquè jo no tinc la teva destressa i tal vegada pegui algun bac. De segur que seràs la gran representant que mereixen les Falles de Gandia. Però clar, perquè això siga real, perquè això tinga ja, li puguem donar forma i podem començar el nostre immillorable viatge, crec que és l'amic, el nostre alcalde, el que deu fer-te la pregunta de rigor i espero que la resposta siga així. Fallera Major Infantil de Gandia de l'any 2025, Fallera Major Infantil de l'any 2024, senyor president de la Federació de Falles, executiva, tinent d'alcalde i regidor delegat amb les Falles, senyors regidors de la Corporació Municipal, alcaldessa de Benirredrà, Corporació Municipal de Benirredrà, presidents, reines, familiars, amics, molt bona nit a tots. És important que les paraules importants, les paraules transcendents, les coses que més ens agraden en la vida, se condensen en respostes ben curtetes. I això és el que va passar esta nit, Maria, que en una resposta molt curta vas a començar un any etern. És un regal començar les primeres passes d'una fallera major infantil, compartir-ho amb la Federació de Falles i assegurar-nos que el camí estiga ple de moments, ho ha dit el president, feliços, com estic convençut que així va a ser. Parlant de regals, quan tenies 3 anyets vas demanar als Reis Mags un vestidet de fallera. Suposa que els Reis Mags t'acomplirien el desig, serien bons i escrupulosament te portarien el que havies demanat en la carta, però sense donar-te compte, en aquell regal que vas demanar als Reis va començar el llegat que per a la memòria resulta cada passa, cada petjada del que va ser la teua trajectòria fallera, del que has sigut des de ben menudeta, però sobretot de la que vas escriure enguany com a fallera major infantil. La demana d'avui senta un altre llegat, el més important. No te donaràs compte, però cada un dels moments que passaran tan ràpid van a ser eterns. Seran ràpids, però seran per a sempre inoblidables. I estic convençut que això serà també perquè els compartiràs amb els qui més estimes, amb la teua cort, amb els presidents i reinetes
infantils, sent conscient sobretot del teu llegat. Recordes les teues primeres passes de fallera, però encara que en la teua família no hi havia antecedents directes de falles, sí que tenies un besavi que va ser Francisco, fundador de la primera falla a Oliva, una tia àvia que va ser la primera fallera major infantil d'aquella falleta, i compartiràs l'any escrivint-lo no a soles, sinó amb la teua germaneta Paula, amb els teus papàs, amb la teua família, amb les teues ties Merche i Blanca, que també van ser reines i membres de la Cort d'Honor, i amb la teua falla, la falla Parc Alqueria Nova, que està desvanida de tornar a tindre fallera major, en este cas fallera major infantil. Llegat, memòria, trajectòria, futur, i el futur l'has d'escriure tu. I l'has d'escriure responent-me, com te dia, a una pregunta ben senzilla, però que obri tot aquest any etern. Perquè en aquestes preguntes curtes, en aquestes respostes curtes, millor dit, estan totes les ganes que tens d'albirar que cada dia siga inèdit i cada dia l'escrigues fent-lo més brillant que l'anterior. Així que, Maria Cremades Marí, accepte ser la fallera major infantil de Gandia per a l'any 2025? Sí, senyor alcalde, accepte ser la fallera major infantil de Gandia per al 2025. Ara sí, després d'haver acceptat l'encomanda, comença el teu viatge com a fallera major infantil any 2025. Maria Cremades Marí s'adreçarà per primera vegada a tots nosaltres. Senyor alcalde, senyor regidor delegat amb les falles i membres de la corporació, fallera major infantil del 2024 Daniela, fallera major Ariadna, president i membres de la Federació de Falles, reines, presidents i presidentes, cor d'honor, madrina i vicepresident de la Setmana Santa, familiars, amics, mitjans de comunicació, molt bona nit a tots. És per a mi un orgull trobar-me avui ací, davant de tots vosaltres, envoltada de les persones més representatives d'aquesta, la nostra ciutat, entre els meus familiars, grans amics i les persones que m'acompanyaran durant aquest meravellós any. Ací, en aquest imponent Palau Ducal, edifici civil més representatiu del patrimoni històric valencià. Baix aquest sostre, d'aquesta meravellosa sala de corones, joia de l'arquitectura valenciana i testimoni en el temps de la nostra història. Amb el cor encollit i acompanyada en tot moment per la meva família, tinc l'honor d'acceptar i dir sí, amb firmesa, a l'encàrrec que se m'encomana. Un encàrrec que no oblidaré mai, perquè és la millor festa del món qui m'ha concedit tan alt honor. Som molt conscient del que represente i del que s'espera de mi. Podeu estar segurs de que per la meva part i la de la meva família no faltaran les ganes, l'energia, l'il·lusió, el compromís i el respecte que la nostra tradició i la nostra festa mereixen. I tractaré de mostrar allà on vaja les virtuts de la nostra ciutat, la nostra gran festa i de tan alta distinció. Represente els més menuts, que sempre diuen que som el futur i que continuem la tradició. Però ara som present, un present viu en el que vull, junt amb Eric i la meva cor d'honor, omplir la nostra ciutat de rialles, d'emoció, d'innocència i d'alegria, característiques pròpies dels xiquets valencians, i contagiar a tots els gandians menuts i majors de la felicitat que ens ompli per allà on passem. Que junts formem la millor xarxa social amb un únic interès comú, mostrar al món l'espectacle de la nostra festa gran, declarada Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat. Concedir a les falles el protagonisme que mereixen i fer un pas endavant cap al reconeixement de la potencialitat i la màgia que té una festa com aquesta. Una màgia que tots els valencians porten dins, com quan apropar-se març de sobte ix un dia clar de cel blau i notar la carn en la pell diguem, avui fa dia de falles.
Vull cobrir el meu cor i agrair a tots els que treballen generosament durant tot l'any i es desviuen perquè tots nosaltres puguem viure i gaudir del soroll, de la música i del color de la nostra festa. Vull convidar-vos a tots a que juntaríem-ne i les nostres corts escriguem junts un nou capítol d'aquesta, la nostra història. Un capítol que es recorde en el temps, en la retina i en el cor de tots. Que es plena d'orgull per lo viscut i per l'après. Capítol 2025. Faig meu el compromís ferm de que ningú de la ciutat o de fora quede sense saber el que vol dir el sentiment faller, ni de com batega el cor d'una bona fallera. Moltes gràcies per la vostra atenció i molt bona nit a tots. El president de la Federació de Falles, Francisco Martínez Chover, li fa entrega d'un ramet de flors a Maria Cremades Marí. Moltíssimes gràcies a tots, senyores i senyors. Estimeu el vostre lloc i ens veiem demà.